Bon dia a tothom i benvinguts al programa d'entrevistes de la UAB Personatges Extraordinaris. Jo sóc l'Òscar Arjonilla i avui m'acompanya en Jaume Camerino. Què tal, Jaume? Doncs molt bé, Òscar. Avui tenim la sort de rebre la Júlia Gómez, una creadora de contingut que ha trobat la seva manera de viure la Fórmula 1 des d'un lloc molt particular, davant la pantalla, en directe i en català. La nostra convidada és una veu que està impulsant el món de la Fórmula 1 en català a través de les xarxes socials. Un món, el de l'automobilisme, que jo crec que a tu, Jaume, t'interessa bastant, no sé per què. Sí, no, pel que es pot veure, sí, m'agrada bastant. És una apassionada dels motors, capaç de convertir cada cursa, polèmica i moment intens de la Fórmula 1 en converses vibrants i directes amb la seva comunitat. Amb gairebé 3.000 seguidors al seu Instagram, donem la benvinguda a Júlia Gómez del Box de Jules. Benvinguda, Júlia. Què tal estàs? Hola. Molt bé, què tal, com esteu? Per a la gent que encara no et coneix, ens podries explicar una mica què és el que fas al teu perfil d'Instagram? A veure, doncs jo faig contingut majoritàriament de Fórmula 1, però també faig molt als circuits, sobretot al circuit de Barcelona-Catalunya, qualsevol categoria, qualsevol competició que hi hagi, intento fer una mica això de contingut dins del circuit. I fora del circuit, doncs sí que la majoria és de Fórmula 1, tant com parlant sobre els circuits on anirà aquest cap de setmana a la competició, com qualsevol altre tema que a mi m'interessi de Fórmula 1. La veritat que no tinc com parlaré només d'això, parlaré només de l'altre, no, intento fer una mica tot el que a mi m'agradi. I com vas interessar-te pel món de la Fórmula 1? Què va ser el que et va cridar l'atenció per dir vull començar a fer contingut sobre això? A veure, jo des de petita, a casa nostra hem crescut mirant esports en general, tant el futbol com molts d'altres, però també la Fórmula 1 i MotoGP. I llavors jo ja des de petita recordo estar tots junts un diumenge veient les carreres i va arribar un moment a la meva vida que vaig dir m'agradaria que això anés a un altre nivell, no? M'agradaria implicar-me una mica més amb això. I fa uns, ara no me'n recordo si va ser el 2023, 2024 em sembla, vaig dir, va, i per què no començo a fer alguna cosa a les xarxes socials? I doncs així és una mica com va sortir, vull dir, de tota la vida que m'ha agradat i m'ha interessat la Fórmula 1, però fins fa relativament poc, fa 2 anys, que no he dit, vinga, doncs faig alguna cosa. I res, i vaig dir, doncs, a les xarxes socials, començo a fer vídeos i el que salga. Què significa el box que has creat per tu? Què significa? Doncs per mi és com una... Bueno, s'ha convertit en una comunitat, no? En una comunitat amb moltes noies apassionades de la Fórmula 1, que sempre ha sigut un esport molt masculí, però ara estic veient, gràcies al box i a moltes altres companyes de creació de contingut, que s'ha format una comunitat molt maca de dones, també d'homes, òbviament, on la gent pot parlar de qualsevol cosa, on gaudeixi mirant els meus vídeos, també depèn de quins intento posar un punt d'humor, que la gent no només s'informi, sinó que també es diverteixi amb la Fórmula 1 o altres categories que també exploro una mica. Així que el box s'ha convertit en una comunitat per qualsevol persona que li agradi el motorsport. Veient el teu perfil hem trobat formats bastant originals. El Tapas Club, Dones del Paddock, o fins i tot un vídeo al teu avi que intenta esbrinar el nom dels pilots de la Fórmula 1 i de la MotoGP. Com et venen al cap aquestes idees? D'on ho treus? Com es diu aquest? Tal qual com em ven. O sigui, no hi ha... No, pareix escoltar-lo ara. Penso en la primera cosa que se'm ve al cap, no penso, vale, què m'agradaria gravar o què m'agradaria fer? I res, i allò que se'm ve al cap, doncs després ho transformo. A vegades sí que intento tenir una mica un planning, sobretot si vaig al circuit o això, però altres vegades, com per exemple el vídeo amb el meu avi o algun d'altres, el penso i dic, vale, doncs el faig. No hi ha... M'agradaria dir, doncs em preparo això moltíssim, no, moltes vegades només em ve aquesta idea, m'agrada la idea i dic, doncs la porto a... la duc a terme. I en el cas del Paddock Tapas Club, sí que hi ha una mica més de pensament darrere. Tenia ganes d'explorar un format així de... No li vull dir entrevistes, perquè al final són converses, però i més a YouTube, ara estic endinsant en el món del YouTube, que és un altre món totalment diferent, però bueno, per provar.
I aquí sí que vaig pensar, vale, m'agrada molt el motorsport, però què m'agrada molt també és el menjar, i el menjar d'aquí. I llavors, i per això vaig fer aquesta combinació, i aquí sí que hi ha una mica de pensament darrere, perquè fa més temps que tenia aquest projecte dins del meu cap, que volia fer alguna cosa així, però la resta de vídeos és dia a dia o setmana a setmana, anar pensant idees i també a vegades seguint una mica els trends que vaig veient per les xarxes socials i el que surti. Parlem dels caps de setmana de curses. Quan veus una polèmica a pista, ja sigui per una decisió que ha pres la FIA erròniament, com passa quasi sempre, una acció a pista, en una batalla entre un contra un, quina és la teva reacció i com decideixes si has de parlar d'això o no? A veure, jo en el meu cas no faig gaire, o sigui, no parlo de gaires polèmiques a les meves xarxes perquè no faig contingut d'actualitat, per així dir-ho. Sí que alguna vegada si faig, normalment quan hi ha Gran Premi, al final del Gran Premi faig un vídeo, o el dilluns, o quan acaba el Gran Premi, faig un vídeo de coses interessants que han pogut passar en el Gran Premi. Llavors sí que ho comento, però no és una cosa... Vull dir, jo soc molt més espectadora en aquest sentit, tinc altres companys de creadors de contingut que sí que estan constantment penjant, mira, doncs ha passat això, ha passat l'altre, ha passat tal, però jo realment no, al final el meu contingut no va tant d'això, llavors jo més d'espectadora i de comentar-ho amb els meus amics, de comentar-ho amb els meus companys, però no tant a les xarxes. Si ho comento és això, és perquè he fet un resum d'alguna carrera i alguna cosa, intento dir sempre tot el que és i com ha sigut. I intento també això, posar-li una mica d'humor, però sempre intento ser parcial, tot i que aquí tots tenim les nostres opinions i tal. Bueno, depèn de quines coses sí que deixo anar la meva opinió, perquè al final a la gent li agrada que diguis la teva, però bueno, això no ho faig gaire perquè al final el meu contingut no va tant d'això. Has dit que t'has ampliat al món del YouTube ara amb els Tapes Club, tens molt seguiment a Instagram i a TikTok. Et plantejaries fer potser anàlisis més llargs a Twitch, ja sigui en una cursa en directe o els diumenges a la tarda quan s'acaba la cursa, fer una mica de xarda sobre com ha anat el Gran Premi? No ho descarto, però de moment no, perquè és el que dic, ara acabo de començar amb això del YouTube, tinc molts fronts oberts, no? Però no ho descarto, em sembla una cosa molt interessant. De fet, alguna vegada ja m'han convidat en alguns altres, per exemple, en el de la Maria Primo Leal, no sé si la coneixeu, i en alguns de Fórmula World i tal, que m'ho he passat molt bé i he agraït molt aquesta oportunitat de poder analitzar o poder parlar del que ha passat durant la carrera, perquè al final a mi m'agrada molt la Fórmula 1 i m'encanta parlar d'això, no? Però jo sola, de fer-ho amb tota la feina que comporta, ara mateix no ho veig a curt termini, però potser en un futur potser sí, perquè és això, ara m'estic centrant en altres coses i he començat ara amb el Paddock Tapes Club, llavors a veure com va amb això i després, però de fer directes de qualsevol cosa, potser sí, potser... La Fórmula 1 potser no és un esport tan mainstream com, per exemple, el futbol o altres que es veiem a les telenotícies tots els dies. Quins elements visuals utilitzes per fer que els teus vídeos es facin virals, malgrat que no van d'un esport tan viral? Jo intento fer que els meus vídeos siguin molt visuals, en general, que no siguin només una persona explicant i tal, i intento també la meva entonació, o el típic que és la frase del principi que enganxi, que ho diguin, vale, doncs m'interessa veure això, m'interessa seguir això. I intento posar això, moltes coses visuals, alguns memes, ara de tant en tant, això una cosa una mica més nova que estic fent ara, però intento que sigui molt atractiu a la vista. Jo crec que això és el principal si vols arribar a públic que no segueix la Fórmula 1 o a públic que ha sentit a parlar de la Fórmula 1, ja sigui per Netflix o qualsevol altra cosa, i que digui, doncs mira, veig això, m'interessa, sembla divertit, sembla tal. Llavors ho intento fer així, no segueixo com uns patrons, però intento sempre que els meus vídeos es facin el més amens possible, saps? I que siguin divertits de veure, i si són una mica més serios, perquè tinc diferents tipus de vídeos, i alguns són una mica més serios, doncs que igualment tinguin molts estímuls visuals. Parlant d'això, vas fer el Tapes Club, que vas convidar l'Ekaitz Hill, que és un altre influencer dins del món de la Fórmula 1. No li diguis influencer, No li agrada? Creador de contingut. Perdó, creador de contingut. No, que no vegi l'entrevista. No, però com escolleixes els col·laboradors o convidats que portes al canal?
Realment, a veure, ells perquè són amics meus, no? I al final em semblen gent amb històries molt interessants i em va semblar perfecte començar amb ells, no? Però els altres que tinc, no? Tinc una llista de convidats que vull portar al Paddock Tapas Club, bàsicament que puguin interessar la gent, que m'interessin a mi, òbviament, que siguin del món del motorsport, perquè no cal que siguin de Fórmula 1, pot ser qualsevol altre, vull dir, pot ser del món del Dakar, de motos, no cal que siguin ni pilots ni periodistes que ara han vingut o creadors de contingut tal, pot ser qualsevol persona que treballi dins del món del motor, ja sigui, jo què sé, psicòlegs, què més, gent que treballa més a la part econòmica, o marshals també, que properament hi haurà un amb algun marshal, llavors de tot, mentre sigui interessant, o mentre sigui d'aquest món, que al final és interessant, i tingui coses a dir, doncs ja està. Et queda algun repte creatiu que encara no t'hagis atrevit a provar o que estigui en fase de proves? Clar, ara suposo que seria YouTube, no? Ara és el més nou que acabo de començar perquè realment no tinc cap altre en ment a part de les xarxes socials. Jo crec que seria el repte ara que tinc principal és YouTube. Saber acabar de desenvolver-me al YouTube. On et veus d'aquí a 5 anys com a creadora de contingut? Ni idea, on em porti la corrent, la veritat. 5, 2 o 10? A mi m'encantaria veure'm on em porti la corrent, però a mi m'encantaria veure'm, òbviament, podent viure la Fórmula 1 encara de més a dins, no? Anant a més carreres durant l'any, també provant altres esports, que això ja ho intentaré fer de dins de, per exemple, la Fórmula E, això ja ho intentaré anar fent aquest any, però sí, viure-ho encara de més a dins, no? No només com una espectadora, a poc estic aconseguint coses d'aquestes, però encara més. Sí, on em porti això. Vas tenir la sort que el Visha Kashab, l'equip germà, podríem dir-ho així, de l'equip Red Bull, et va convidar al seu paddock, al Gran Premi de Catalunya del maig passat. Com recordes aquell dia i com vas rebre la notícia de uau, un equip de Fórmula 1 m'està invitant al seu paddock? És que em vaig enterar el dimecres. Això va ser un divendres, i el dimecres estava jo a Barcelona en el que van fer, com es diu, el que van fer a Plaça Catalunya, a l'F1 Village. A l'F1 Village van fer allò entrevistes, que van anar Alonso, Mariboya, Carlos, bueno, van anar tots, i a mi em va arribar un missatge de la Bea, que és Petit Rojo Azul a l'Instagram, i em va dir, divendres anem amb Visa. I jo, vale, i això, i tal, i jo, és que era dimecres a la tarda. I em va dir, sí, perquè fan una cosa de creadors de contingut, no sé què, no sé quantos, i anem. I dic, perfecte, doncs, vale. I en aquell moment va ser en plan, buah, d'aquí 2 dies, jo no m'ho esperava, però d'aquí 2 dies, el meu somni, que em pensava que encara tardaria molt en arribar ja, i podré entrar a dins del paddock, i jo no sabia que entraria dins del box, llavors no ho pensava, i només pensava, ostres, podré anar amb un equip, no sé on, però podria anar amb un equip a dins del circuit, saps? I aquell dia el recordo gairebé cada dia i penso en aquell dia. Sí que és veritat que hi ha algunes lagunes que penso, buah, o sigui, en aquell moment estava jo en un núvol. De fet, me'n recordo que la primera vegada que vam entrar al box, perquè vam entrar més d'una vegada hi havia les FP1 i FP2. A la FP1 vam entrar i a la FP2 també. I me'n recordo que quan vam sortir per primera vegada em vaig posar a plorar, però en plan supercontenta, que estaven en plan, ai, que mona, tal, i dic, no, però és que estic en plan supercontenta d'haver pogut viure això, i la veritat que va ser una experiència brutal, i vam conèixer Isaac Hadjar també, i vam poder parlar amb ell, i va ser brutal. Jo quan ho penso és això, encara estic com que en anglès diria, em sembla, en cloud nine, en plan estic encara somiant amb això, la veritat, vull dir, va ser brutal. I quin consell donaries a tota aquesta gent que són fans de l'automobilisme des de sempre, que volen iniciar-se, com fas tu, a fer vídeos a xarxes socials? Val. Doncs aquí, mira, miraré la càmera, així perfecte. No, doncs, que no tinguin por a penjar vídeos. És el principal i primordial, no pensar en el que la gent pugui pensar de vosaltres. Si penseu, és que la gent pensarà això, la gent pensarà l'altre, malament. A la gent li és igual el que tu facis, i a tu t'ha de ser igual el que tu facis mentre tu gaudeixis. Vull dir, si a tu t'agrada una cosa i la vols fer i vols començar a fer vídeos i tal, fes-los. Vull dir, no hi ha res que t'ho impedeixi. L'altra gent, però l'altra gent
amb tu en què t'afecta. Vull dir, si a tu t'agrada el que fas, fes-ho i ja està. De fet, vaig fer un vídeo fa poc d'això, on explico això, en plan, qui t'impedeix? Si a tu t'agrada, si tu gaudeixes de veritat, al final, si tu fas això, aconseguiràs moltes coses. Vull dir, jo he començat a fer això i molta gent es pensa, però haig de tenir estudis, haig de tenir tal... No té per què. Tu, mentre gaudeixes amb el que fas, ja està. Moltes gràcies, Júlia, per haver-nos acompanyat aquesta estona i també per haver-nos donat una nova perspectiva, tant del món de la Fórmula 1 com dels influencers i els creadors de contingut en català. Creador de contingut, no influencer, no és Exacte. Moltes gràcies a tu també, Jaume. Em sembla que em comença a agradar aquest món del motoresport i de la Fórmula 1. Té sus cosilles. Moltes gràcies també a tu, a la Júlia i a tota la gent que està aquí realitzant, als càmeres i els que estan dins a la peixera, i sobretot a vosaltres que ens esteu veient. Ens veiem el pròxim dia amb més personatges increïbles. Fins aviat.